el Museu Valencià d'Andalusia inaugura dues exposicions. No ho havíem fet, crec que mai, i possiblement no ho tornarem a fer en molts anys. No tenim pólvora per carregar aquest tipus de carcasses en el museu. Però bé, feia falta fer-ho perquè entenem que és important confrontar dues realitats properes en el temps. No fa ni 50 anys els valencians se n'anaven a Europa i ara ens arriben a Europa altres ciutadans d'altres països, no? I enfrontar-les per tal de que fem una reflexió sobre el passat, per entendre que nosaltres també vam eixir fora i que aquesta reflexió sobre el passat ens il·lumine, entre cometes, una miqueta al present i ens ajuda a projectar un futur, en aquest cas, si és possible, més solidari seria la paraula. I aquesta mirada sobre el nosaltres i els altres ens deu fer reflexionar i vull recordar que estem en un museu d'etnologia. Ho he dit moltes vegades que som un museu de persones, no som un museu d'objectes bonics. Tenim objectes, alguns són molt bonics, però tenim objectes i fotografies que es feren per a les persones, per a treballar, per a viure, per a conviure, etc. No? Per tant, si som un museu de persones, hem de parlar de les persones i hem d'intentar que aquestes persones reflexionin. Aquesta també és una de les missions dels museus. No? Vull ressaltar que en l'exposició esta d'Arribes o Tempats és un treball, jo crec que magnífic, fet en tres comarques valencianes, la Vall d'Albaida, la Costera i la Safor, 11 relats, 11 històries de vida, a través de les quals vegem quines són les motivacions i quines són les causes que van fer aquella immigració. I al costat, aquí, tenim Fronteres d'Europa, que és un relat també tremendo, de Cipus del Mediterrani, on altres persones que potser siguin anònimes, però que són persones amb la seva dignitat i, òbviament, que estan lluitant també de vegades fins i tot per salvar la vida. Jo acabo ja perquè no vull estendre'm molt i acabaré amb una frase que sempre que té una exposició el portem al museu, de Gervasio Sánchez, que dia fa dos dies en el diari d'Aragón, dia això de que a Espanya han llegado 18 refugiados. Parece un insulto a la conciencia. Jo crec que així és. Moltes gràcies.